Va ser una mica així a través d'un jugador que va passar el meu telèfon amb el secretari tècnic. El secretari tècnic em va trucar i em va dir aviam si volia participar en aquest projecte i la veritat és que ens vam posar d'acord bastant ràpid i així va ser. Va ser a través d'un jugador nostre que teníem al Manlleu, que és l'Ivan, que al final ha vingut allà amb nosaltres, que fent un dia una broma sortint del camp del Manlleu doncs va sortir el nom del Farners i bueno, doncs ja passarà el teu número i tal, a veure si et fitxen i al final, doncs mira, entre una cosa i l'altra vam acabar lligant la història. Ho portàvem des de dilluns, o sigui, portàvem 4 sessions, vam descansar divendres i el partit d'ahir. Sí, jo crec que per l'altura de la temporada que estem, a 4 sessions estan bé, ells portaven 15 dies ja entrenant, portant 2 setmanes, portant 2 partits més, o sigui que estem contents de les sensacions, de tal com va anar el partit, perquè no és fàcil, amb la càrrega que portem, doncs, bueno, fer la despesa que vam fer, no, a nivell físic, i estem molt contents, la veritat. L'objectiu és guanyar cada setmana i quants més partits guanyem millor. El límit no el sabem. Nosaltres, evidentment, intentarem salvar i no patir com l'any passat, però el nostre objectiu és guanyar cada setmana. Vam descartar uns 6 jugadors que entre lesionats i gent que estava a prova i la veritat és que són 26 actualment, entre proves i juvenils i tot, són 26 i d'aquí doncs, nosaltres calculem que hem de ser uns 19-20. Ja vam portar 19, demà que juguem a Guíxols portarem, em sembla que són 20 i així anirem fent fins a principi de temporada. Molt bé, m'han sorprès. O sigui, jo potser venia amb una idea o venia amb una categoria potser diferent i m'ha sorprès positivament perquè molts jugadors individualment tenen molta qualitat. Hi havia el Granollers de tercera, ara hi haurà una sèrie d'equips de segona catalana i algun de tercera, però aquest serà entre setmana, i després l'últim partit sí que és contra el Sant Ildefons i aquests sí que són de primera catalana. Avui hem vingut a veure futbol i res d'espiar, avui només veure futbol. Home, m'ha sorprès que si només han fet una sessió d'entrenament han tingut moltes opcions de gol, han estat intensos, han apretat a dalt i això potser sí que m'ha sorprès.